Bé, bon dia a tothom, i moltes gràcies per la seva assistència des de la distància i en els que compartim taula, moltes gràcies per la vostra participació i la intervenció que seguidament farem. El cicle que vam organitzar tenia un sentit, que és el de reimaginar Barcelona, repensar-la. Repensar-la des d'un punt de vista institucional, metropolità, cultural, econòmic, però òbviament quan hem estat parlant els organitzadors de tota aquesta qüestió, hi havia un capítol en el que tothom coincidia que era d'una gran rellevància i d'una gran significació de futur, que és el tema de les infraestructures. És a dir, avui parlar d'una, el que en podríem dir, el resituar Barcelona al món i resituar Barcelona com a potència forta, no únicament econòmicament, sinó també culturalment, socialment, en totes les dimensions possibles, vol dir una política d'infraestructures que pugui donar resposta a les necessitats de la nostra societat. La societat ha evolucionat, és obvi, i ha evolucionat amb una gran rapidesa, però els problemes relacionats amb el tema infraestructural, el tema de la intercomunicació, de la relació d'un espai amb el seu entorn, és fonamental. Avui tenim la immensa sort i un motiu d'agraïment per part dels amics del país de que quatre representants molt significats d'aquests pilars fonamentals de les infraestructures de Barcelona ens hagin volgut acceptar compartir amb nosaltres aquesta taula. Tots ells jo crec que els presentarà l'amic Enric Sierra i, per tant, no em correspon a mi fer-ho, però sí per destacar que segurament no hi hauria una mesa més representativa de la problemàtica que la que vosaltres en aquest moment esteu donant-li cos, corporalitzant. El repte és singular, i acabo, però el repte és singular, és a dir, si no hi ha una bona resposta als problemes de les infraestructures de Catalunya i de Barcelona d'una manera molt significativa, el nostre futur pot ser molt complicat. Potser tindrem imaginació, però potser tindrem menys futur. O sigui, el problema del futur passa per una resposta d'infraestructures fonamental. No l'única, però fonamental. Per tant, moltes gràcies pel que ens pugueu dir i jo cedeixo la paraula a l'amic Enric Sierra de La Vanguardia, que serà el que introduirà a cadascú de vosaltres. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Miquel. Moltes gràcies a tots els espectadors que ens estan seguint a través del web de La Vanguardia. Sabeu que això s'emet en directe, en streaming, i després farem un recull dels millors moments i també podreu veure tota la sessió íntegrament, novament, quan sempre que vulgueu, a través del web. Avui, efectivament, reimaginem Barcelona des d'un punt de vista de les infraestructures i, com diu Miquel Roca, avui tenim cotxes, tenim avions, tenim vaixells i tenim trens. I per parlar de tot això tenim els presidents i la presidenta de les institucions o de les corporacions que fan possible que els vaixells funcionin, que els trens funcionin, que els avions funcionin i que els cotxes puguin tenir solucions, no? I per tant és una bona manera de plantejar com podem abordar el futur, els reptes de futur. Aquesta pandèmia ens ha suposat una frenada en molts temes. Ara, per exemple, mirava el Maurici Lucena d'Aena i, clar, els avions s'han aturat, els vaixells s'han quasi aturat, els trens van, però menys gent, i esperem que tots recuperin la seva capacitat, no? I els cotxes, són un refugi actualment d'aquest personal, però també hi ha una minus mobilitat per tota aquesta qüestió del virus, no? Però si positivem aquesta aturada, podem pensar en com imaginem el futur, com pot ser això una palanca de rellançament de la nostra ciutat i del nostre país, no? Des del punt de vista de les infraestructures i com les infraestructures poden ser un element de palanca, d'evolució, de recuperació ràpida d'una situació que malauradament
estem patint des de fa un any, però que sembla que aquest any veuríem ja una solució. Per tant, és un moment excel·lent per plantejar i perquè ells, els nostres protagonistes d'avui, doncs puguin il·luminar-nos sobre quins són els reptes de futur immediat i a mitjà termini, què és el que hauríem de fer i en quina disposició està el país i les infraestructures que vostès governen, no? per justament acomplir aquests objectius. Per tant, no m'estenc més perquè la paraula i els reptes els heu de plantejar vosaltres i ja sense més, una qüestió d'ordre, diguéssim, de protocol, veieu que tots portem la mascareta menys quan parlem. Per tant, en el moment de parlar us podeu treure la mascareta i després us la poseu. Tindrem una primera intervenció de cadascú de vosaltres i després farem una mica de col·loqui per intentar acabar a 11:15 puntualment. Bé, doncs, en Salvador Alemany, que és president de Saba Infraestructures i va ser president d'Abertis durant molts anys, del 2003 al 2018, per tant és una persona autoritzadíssima en l'àmbit de la mobilitat rodada, en l'àmbit de la mobilitat del vehicle privat i ara donant solucions també perquè el vehicle privat pugui tenir un lloc per aixoplugar-se. No? Per tant, Salvador, gràcies, benvingut. I què ens podries dir? Quins haurien de ser els reptes que Barcelona hauria d'afrontar per sortir d'aquesta crisi tan forta en la que estem i esperem sortir? Molt bé. Doncs, abans de res, doncs, moltes gràcies de donar-me l'oportunitat de compartir aquí amb aquests amics tots nosaltres, com molt bé heu dit, al front de les infraestructures de mobilitat significatives, diguem, les infraestructures aquí representades no són totes les infraestructures, també tindríem les infraestructures culturals, les energètiques, però aquí, evidentment, hi ha una representació, penso, molt significativa de tot el que és les infraestructures de mobilitat. És a dir, estan les infraestructures, com heu dit, de terra, mar i aire, o sigui, estem tots aquí, no? Vull dir, jo quan em plantejo de què parlem, podria focalitzar-ho en un parell o tres de coses, no faré massa introducció, si no passa allò de que al final de tot acabes amb unes conclusions que no s'entenen, per tant aniré bastant ràpid amb el preàmbul, però la preocupació de dir què parlem dels peatges d'arribada, perquè les carreteres evidentment tenen a veure amb l'estructura de mobilitat que afecta, de quina manera afecta a la nostra metròpoli. Però aquest seria un tema per, en aquest moment especialment, seria un tema per un monogràfic. No el tocaré, apuntaré que estem en una situació relativament absurda en quant a què han decaigut les concessions, han acabat els peatges i no s'ha posat en marxa un sistema alternatiu amb un model harmònic al conjunt de l'Estat. Evidentment, el sistema anterior estava absolutament exhaurit, estava esgotat i s'havia de fer un de nou i ens ha arribat al final de les grans concessions i encara no hem posat en marxa, el sistema no ha posat en marxa una via alternativa que complís amb el principi de qui usa, paga, contamina, paga, que és la gran directiva europea. Tenim aquest sistema i ara, per tant, val més que establim un cert parèntesi per tal de veure si això d'alguna manera s'endega i tornem a parlar de sistema. L'anterior ha mort i el nou no hi és. Però vista des de la perspectiva urbana, la infraestructura no és una cosa com AENA, Ferrocarrils o Port, on hi ha una entitat, empresa o entitat, que gestiona doncs, això, els ports, els ferrocarrils, els aeroports. Sinó que aquí hi ha una estructura, en el cas del tràfic rodat, que és el que toca aquí, hi ha una estructura que es comprèn, que es forma amb diversos factors. El factor dels accessos, que toca la carretera, efectivament, toca la manera d'arribar a la nostra ciutat, ja que parlem de Barcelona i les seves infraestructures clau. Hi ha el tema de la xarxa urbana, la xarxa
de carrers que configura el nostre urbanisme i una cosa més que l'urbanisme. Hi ha els aparcaments, aquest tema em toca molt directament, formen part de les estructures de les infraestructures de mobilitat, i a tot això hi ha la gestió del conjunt. O sigui, aquestes són els quatre aspectes a analitzar, si volem veure cap on anem i quines són les preocupacions que en aquest moment hem de tenir. Si faig referència als accessos, ja ho he dit, si faig referència als accessos, tenim un problema avui de que cal reconduir al final d'un sistema que per greuge comparativa era injust, o sigui, no tenia el mateix tractament amb el conjunt de l'àmbit contribuent, i per tant era un sistema que grinyolava moltíssim a la comprensió del ciutadà, i per tant el canvi s'havia de produir, s'ha produït al final. Però fora dit això, amb peatge o sense peatge, Barcelona, que està encaixada amb aquests 100 quilòmetres quadrats entre Collserola i el mar, i té una configuració força complicada, al llarg del temps, des de que a mitjans del segle XIX supera les muralles, es fa el plantejament del Pla Cerdà, a finals del XIX surt de Barcelona, surt de les muralles i cobreix amb el disseny cerdà, cobreix tot allò que va des de les muralles fins als pobles que el circundava una certa distància, llavors era una certa distància, Gràcia, Sant Andreu de Palomar, Sarrià, etc. A partir d'aquell moment configura una xarxa, una trama urbana que ha estat un element superdeterminant no només del sistema de mobilitat d'aquesta ciutat, sinó també del sistema de viure d'aquesta ciutat. El projecte en aquell moment, fins a arribar als punts on hi havia noves centralitats, que eren aquests dos pobles, va ser un sistema que és un model. És un model. Només cal veure des de l'avió la ciutat de Barcelona i veus quin disseny té. Ho pots veure amb els mapes i ho pots veure també amb l'apreciació internacional que se li té de la ciutat i de la seva configuració. Però l'especial característica que jo li donaria és que es va determinar un model de perfecta convivència de tot tipus d'ús: habitatge, comerç, serveis públics i professionals, culturals. O sigui, el sistema va ser de tal manera que va configurar un tipus de població, una configuració que en cada moment ha anat resolent els problemes que se li estaven presentant. Perquè, evidentment, del primer cotxe matriculat a Barcelona de 1907 al gairebé el milió de cotxes que avui tenim a la ciutat, cent i pocs anys després, hi havia moltes coses a resoldre i moltes coses que grinyolaven i moltes coses que es tenien que ajustar. I Barcelona ho ha fet. Sempre un problema. Qualsevol de les infraestructures que genera aquí, no cal dir, tots les coneixem, però jo no em toca explicar-ho, ha tingut de negociar amb el territori, ha tingut de negociar amb els usuaris de la infraestructura, ha tingut de negociar amb les autoritats, perquè sempre és un problema de negociació. Que si el soroll de Gavà, que si les emissions del port, tot això han sigut... Bueno, la lluita per la qualitat, que no m'estaré mai de dir-ho, de Ferrocarrils, o sigui, sempre ha tingut que lluitar la infraestructura. En definitiva, jo he dit moltes vegades a la gent que ha treballat amb mi a Vertis o a Saba, escolta, per això ens paguen. O sigui, en definitiva, ens paguen per resoldre els problemes que, en definitiva, la societat i el progrés ens planteja. Perquè sense les infraestructures no tindríem la ciutat, no tindríem la metròpoli. Però aquestes infraestructures s'han d'adaptar a l'evolució de la ciutat. Dit això, anem a mirar, ja he parlat una mica dels accessos. Podríem dir dels accessos que són millorables, sí, però si algú ha viatjat, i aquí penso que tots els que estem, o molts els que ens escolten, han viatjat, han pogut veure què passa el dia punta, hora punta, a ciutats com París, com Roma o com qualsevol altra. Vull dir, has de prendre temps per sortir de Roma d'un Consell d'Autostrada un divendres, que sempre el feien els divendres, per fastiguejar, i anar a buscar a l'aeroport de Fiumicino.
és que tenies que comptar 2 hores i mitja o 3. I aquí, vull dir, perquè si no podries perdre l'avió i agafar l'altre si podies. Per tant, jo crec que la ciutat de Barcelona ha anat resolent això amb molta dignitat i ha anat trobant solucions que la fan vivible. Després la trama. La trama és l'element més potent de la infraestructura, terrestre no via que té Barcelona. I ja ho he dit abans i em sembla que aquest és un tema molt evident. I aquest és el tema que ha anat permetent resoldre els problemes del creixement. Després tenim els aparcaments. Els aparcaments, tenim la millor xarxa d'aparcaments urbans de qualsevol ciutat del Mediterrani. O sigui, Barcelona avui té 100, aproximadament 100 punts d'aparcaments públics distribuïts al voltant de la ciutat, entre la municipal, Saba, Bamsa i altres concessionaris, i a més té prop de 800 garatges privats que cobreixen la seva problemàtica en els barris on s'han anat situant. Té una molt bona xarxa d'aparcament i ha anat resolent una qüestió molt correcta per una ciutat que va estar dissenyada i construïda abans de la motorització. O sigui, el cotxe arriba després del disseny d'en Cerdà i la motorització entra en una ciutat que inicialment encara estava pensant en els tramvies tirats per cavalls o els primers carros individuals, les caleses fetes també amb tracció animal. I a partir d'aquest moment passa aquesta eclosió del primer cotxe de principis de segle XX, avui amb un milió de cotxes convivint a dins de la ciutat. Em centraré en l'últim punt. O sigui, m'estàs marcant el temps, no? He parlat d'accessos, ja m'ho pensava, aquest és el meu problema. Accessos, xarxa, aparcaments, gestió. La temptació avui, als anys 80 o 90, el problema que teníem eren de dos tipus. Vèiem ja l'amenaça de la sostenibilitat d'aquest nivell de motorització en un espai tan reduït. Però sobretot en aquell moment el primer problema que teníem era el de la seguretat viària. Hi havia molta accidentabilitat. I els problemes que es parlaven amb l'Ajuntament, amb els operadors, eren de seguretat viària, d'accidentabilitat. Ara avui el primer problema que tenim és el de la qualitat de l'aire, les emissions, el problema mediambiental. I el problema mediambiental, evidentment, l'hem de resoldre. Però el problema mediambiental hem de veure com el resolem. Perquè si el problema de les emissions, que jo crec que no hi ha ningú, ni del sector del motor, ni comerciants, ni absolutament ningú, que sigui negacionista, amb aquest terme emprat per definir les qüestions dels Estats Units, aquí no és ningú negacionista, però la preocupació és que a partir del concepte de que s'han de combatre les emissions, valgui tot, perquè aleshores ja tindrem un altre problema de més gran magnitud. I aquest és el problema. No podem, intentaré ser propositiu, ho sento, però 4 minuts me'ls prendré, Enric. La qüestió és que efectivament tenim que combatre les emissions, però no podem confondre l'enemic. L'enemic no és el cotxe, l'enemic són les emissions. I les emissions, bàsicament, deriven de la congestió. Si el tractament que fem és limitant la capacitat d'absorció de mobilitat de la infraestructura, que és la xarxa, si ho fem d'aquesta manera, la congestió no baixa, la congestió puja. Perquè per un determinat tram que estigui embussat, la congestió és bastant superior a 2 o 3 vegades més de circulació que hi hagi allí amb fluïdesa. I, consegüentment, el problema de la congestió no la podem arreglar limitant la virtualitat de les infraestructures. Tancant carrers, estrenyent-los, donant l'espai perdut a un lloc on no es necessita. Veiem avui alguns casos d'aquest tipus, però què? Estic fent l'anàlisi de Barcelona perquè és la que estem parlant. Aquestes tentacions d'anar a atacar la infraestructura segurament la tenen qualsevol gestor en qualsevol municipi, en qualsevol metròpoli. Bueno, Londres va resoldre amb el peatge urbà de la City tancat, que
té una mica més de sentit, no és que en sigui molt partidari, però té una mica més de sentit. Per tant, no podem maltractar o limitar el funcionament de la infraestructura per resoldre el problema de les emissions. L'altre factor amb el que també s'actua contra el vehicle privat, amb la finalitat de desmoralitzar-ne el seu ús, no em puc entendre de cap més manera, és amb el missatge. I aquest missatge arriba a les comarques, arriba al territori que tenen a Barcelona com a cap i casal, no com a cap i casal polític, com a centre de referència cultural, comercial, de serveis. No poden rebre el missatge a Barcelona no s'hi pot anar amb cotxe. Els que hi vagin cada dia acabaran trobant solucions si això se li planteja d'una manera molt dura. Però el que hi ve ocasionalment, que és el que compra, que és el que manté la nostra fortalesa, per dir-ho així, comercial, econòmica, aquest, si li poses molt difícil, deixa de venir. I els comerciants, ara no és moment d'analitzar això amb el moment de la pandèmia, però la gran preocupació és que amb el tancament, amb la limitació de la infraestructura, que no s'ha de fer, es pugui enviar aquest missatge. I el tercer aspecte, he dit, la congestió augmenta més que decreix. El segon aspecte és que amb aquest procediment del missatge de desistiment podem estar perdent un dels elements força de tot el hinterland de la metròpoli de la ciutat. El tercer és cuidado amb l'atac a l'automòbil. Jo considero que Nissan és una anècdota, però no es pot emetre el missatge de que la indústria de l'automòbil, especialment la indústria diríem auxiliar de l'automòbil, no està ben acceptada en la nostra ciutat. Depenem molt en PIB, depenem en llocs de treball i els projectes, els models, es reparteixen a partir de petites subtileses. No som l'estructura laboral més barata, però sí tenim els elements de talent complementaris molt important per fer-ho atractiu. Però no compliquem la vida a la indústria de l'automòbil. Bueno, ja he dit el que em sembla preocupant. Com s'ha de fer? En primer lloc, i aquí acabaré, diàleg entre tots els elements concertats que estan afectats pel sistema, que ja dic, no hi ha negacionisme, tothom està d'acord amb que s'han de combatre les emissions, tothom hi està d'acord, diàleg, i aquest diàleg que ens doni aconseguir la solució a partir d'algunes palanques que són per mi molt evidents. La primera palanca és l'electrificació, s'està fent. O sigui, s'ha de discriminar positivament el vehicle que no contamini per la ciutat. Això s'està fent a partir de la promoció, a partir del sistema d'etiquetatge, s'està fent. Aquest és el camí amb el que cal avançar. Un segon aspecte és que hi ha una cosa nova que avui tenim, que també està afectant moltíssim les emissions, ja que diu que un 40% de les emissions venen derivat de la distribució de mercaderies a la ciutat, aquesta i en qualsevol altra, especialment a partir del creixement exponencial de la venda online o de la compra online, que s'ha produït un nivell, un volum de repartiments quantificable en centenars de milers de repartiments a domicili i a comerç, perquè el domicili ho rep al domicili, però el comerç també cada vegada amb el just in time es troba que està rebent constantment mercaderia a partir d'un sistema de distribució molt flexible. Això s'ha de regular i s'ha de regular a partir de la nostra idea. Jo almenys tinc aquesta, vaig fer un dia un article en aquest sentit que va rebre bona acollida, logística nocturna per entrar des de les zones logístiques de l'entorn, entrar-ho a la ciutat, allà entrar a hubs de distribució, els pàrquings poden servir perfectament per fer aquest paper que estan distribuïts en tot l'àmbit demogràfic de la ciutat i a partir d'aquí, amb repartiment regulat i ordenat, eficient, no que t'entrin a la comunitat de propietaris 15 persones diàries a repartir cada un una cosa petita i que són tot desconeguts, amb la qual ens creen un cert desconcert, sinó ordenar la distribució de manera que hi hagi uns horaris, de manera que s'avinguin, de manera que coneixem el repartidor i de manera que es desplaci amb un mitjà sostenible, no agressiu ni amb el vianant, no agressiu amb l'emissió de soroll ni amb l'emissió de gasos.
I el tercer aspecte, cuidar, i aquí acabo, sí, cuidar com fem servir la superfície de rodadura. No podem fer que determinats eixos essencials per la comunicabilitat entre barris, per l'entrada i sortida, per l'arribada al centre, que depèn en gran mesura que és la nostra força, per altra banda, que depèn en gran mesura dels que venen de fora a comprar, a comerciar, etc. Aquestes vies essencials no les podem condicionar excessivament. Hi ha d'haver carril bus, no ho discuteixo, bicicleta, patinet, tot això no ho discutiré, però no poden haver-hi, a més, cotxes aturats en aquestes vies. O sigui, doble i triple filera, el carrer Balmes, no ens la podem permetre. No la podem permetre per la comunicabilitat de la ciutat. I també no podem tindre vehicles donant voltes d'una manera parasitària i s'ha de vigilar, s'ha de dotar de bones parades de taxi perquè la gent, com passa a molts llocs, la gent vagi a buscar allà i no tinguem taxis rodant fent emissions i creant una impedància amb la circulació. O sigui, a partir d'aquestes hi ha alguna altra mesura? Ara sí que acabo. Ja he acabat. A partir de, no sé quant temps he trigat, però he acabat. Sí, sí. A partir d'aquest tipus de mesures, jo penso que trobarem una solució per lluitar junts contra les emissions i sobretot consensuar, fent-nos tots socis, diríem, de qui té la responsabilitat avui de governar la ciutat. Gràcies. Però és que, clar, com que sou quatre i hem d'acabar una hora... Ho tenen més fàcil. Sí, sí, però vaja, també tenen... Mercè Conesa, que és la presidenta del Port de Barcelona, que també des d'un punt de vista d'organització de ciutat també té experiència com quan va ser alcaldessa, per tant, estava sentint a moltes coses que estava dient el Salvador Alemany, però des del punt de vista d'ara el que li toca administrar, que és una infraestructura tan important com el port, quins serien els reptes que hauria d'afrontar Barcelona des d'aquest punt de vista? I bon dia i gràcies. Moltes gràcies per l'oportunitat. Jo us compartiré, bàsicament, una petita presentació, però seré molt breu, li deixo temps al Salvador, perquè a més és una veu molt autoritzada per poder parlar d'infraestructures. De fet, quan reimaginem Barcelona, jo estic molt d'acord amb la visió que el Salvador Alemany ha donat, que ens trobem en un territori limitat, i en aquest territori limitat, per banda mar, banda muntanya, nosaltres tenim la sort que hi tenim infraestructures clau, que a més són infraestructures que porten valor econòmic, valor social, i en aquest moment li hem de poder donar valor ambiental, no? Per tant, nosaltres pensem que el port avui a la ciutat de Barcelona hi pot aportar, i de fet hi està aportant, aquest valor econòmic. Efectivament, el port de Barcelona està gestionant el 25% del comerç exterior de tot l'estat espanyol, però a més hem d'incorporar-hi el que deia el Salvador Alemany, aquest valor ambiental. Hem de ser conscients de la nostra responsabilitat ambiental i en lloc de prohibir l'activitat, que seria una tendència primera, no? Aquell de confrontar l'activitat, de dir no volem l'activitat, no, volem aquesta activitat perquè ens aporta llocs de treball, perquè representa el 1,6% del PIB català, perquè tot el sector logístic suma gairebé el 7% del PIB de Catalunya, com transformem aquesta activitat perquè sigui respectuosa amb el medi ambient i, per tant, per reduir les emissions de CO2. Bé, al port estem parlant de 1.125 hectàrees, 25 quilòmetres lineals de molls, estem parlant de més de 30 terminals, estem parlant de més de 500 empreses que treballen per poder donar solució a un tràfic absolutament diversificat, que efectivament aquest any hem vist, no?, la caiguda del PIB espanyol amb un 11%, l'activitat del port ha caigut aproximadament un 11%. Però les bones notícies és que l'altíssima diversificació fa que també sigui un port que no ha deixat d'actuar, no ha saturat durant la pandèmia i, per tant, que estiguem recuperant aquests índexs d'activitat de manera molt ràpida. De fet, els dos mesos, novembre-desembre del 2020, ja van ser mesos de creixement d'un 18-19% respecte als tràfics que havíem tingut els mateixos mesos l'any 2019 i aquests mesos de primers d'any també han sigut mesos positius.
Nosaltres hem desenvolupat un pla estratègic que va alineat precisament amb el pla, doncs, també als objectius, no, que té la ciutat de Barcelona, que són objectius de, com dèiem, respectuosos amb el medi ambient, però objectius de creixement econòmic i també fixant-nos amb el pla litoral que ha desenvolupat la ciutat. Jo us posaré, bàsicament, a banda dels objectius estratègics, us posaré en aquest horitzó, m'aturaré aquí, en aquest horitzó 2025, no? Que és aquest horitzó on el port, els decisors al capdavant de les infraestructures, no som només l'autoritat portuària. I com deia bé el Salvador Alemany, és un consens entre les diferents administracions, entre el govern de Catalunya, entre l'administració de l'Estat, entre, doncs, l'administració de la ciutat de Barcelona, però també, en el cas del Port de Barcelona, l'Ajuntament del Prat de Llobregat. I ja es va prendre una decisió fa, doncs, més de 20 anys de fer una ampliació. I aquesta ampliació, de fet, està realitzada. De fet, les aigües abrigades ja estan determinades i, per tant, dins aquestes aigües abrigades, el port té el seu recorregut i el port no anirà més enllà de les aigües abrigades perquè són les que delimiten a través d'aquest, doncs, aquest programa o document de delimitació doncs, del sòl portuari, del domini públic portuari, de la DEUP, ens determina a on podem créixer. Però com el port pot comprendre, alinear-se millor amb la ciutat, no? Amb el que és la voluntat de la ciutat. Doncs generant una dinàmica més pròxima en tota aquesta part doncs de Port-Ciutat. Aquesta part de Port-Ciutat, que és tota aquesta àrea de Port Vell, on estem, doncs, disposats a generar una estratègia de ciutat amb molt de diàleg amb l'Ajuntament. De fet, demà precisament presentem i signem amb l'Ajuntament de Barcelona una doncs, proposta per desenvolupar tot el que seria un ecosistema d'economia blava, per poder també oferir i disposar d'espais de port ciutadà perquè es generi aquest ecosistema d'economia blava. I la idea és que nosaltres puguem arribar en aquest 2025 ja amb una part dels molls electrificats, amb un 50% d'aquests molls electrificats, amb una reducció d'emissions molt important. Nosaltres ens hem marcat esdevenir un port neutre en emissions el 2050 i, per tant, això vol dir que estem fent molta feina perquè això sigui possible, on els creuers i els ferris es traslladin a unes noves terminals més allunyades de la ciutat, per tant, allunyem el vaixell i, per tant, les emissions que pot produir el vaixell l'allunyem de la ciutat i la, doncs, la situem en el moll adossat amb uns molls, doncs, electrificats. I, de fet, el que mirem de generar és nous espais de diàleg ciutadà. I, de fet, crec que hi haurà una imatge que és la imatge del 2040, no? Que ara és molt agosarat dir com serà el Port de Barcelona el 2040. És molt agosarat, però sí, per què no? Quan reimaginem Barcelona, volem també reimaginar el port, no? I nosaltres com imaginem aquest port de Barcelona? Doncs l'imaginem un port, doncs, neutre en emissions, un port que ha desenvolupat, com dèiem, aquest districte blau, aquest ecosistema ciutadà, tota l'àrea de Port-Ciutat, un port on s'ha desenvolupat el 5G, un port que està desenvolupant aquest pla de renovables i que és autosuficient energèticament, un port, en definitiva, que aporta el que dèiem, aquest valor econòmic, valor ambiental i valor social a la ciutat. Per tant, les infraestructures avui les hem de mesurar no només amb el paràmetre clàssic, no? De l'aportació o el balanç econòmic de la infraestructura, importantíssim, perquè la infraestructura s'ha de pagar i moltes vegades oblidem i pensem que la infraestructura no s'ha de pagar, no? La infraestructura l'hem de pagar perquè som tots els ciutadans contribuents que contribuïm, no? A que aquella infraestructura estigui al servei del país i després aquesta infraestructura s'ha de mantenir, per tant, qui la usa paga. I això és un principi clar, com deia també en Salvador Alemany. Per tant,
primer, la infraestructura s'ha de pagar, la infraestructura ha de ser viable econòmicament, però, a més, hi hem d'afegir, no?, quins són els resultats d'aquesta infraestructura. I s'ha d'invertir també d'acord amb els resultats de la infraestructura. Nosaltres què reivindiquem? Home, més inversió i que d'una vegada per totes la inversió en els nous accessos viaris i ferroviaris es realitzin, perquè nosaltres hem demostrat que la infraestructura del Port de Barcelona és de les més beneficioses a nivell de balanç econòmic, és el port que recapta més diners i més valor econòmic de la mercaderia i, per tant, és la més rentable a nivell de l'organització de Puertos del Estado, doncs també hauria de ser la que més rep a nivell de tenir a punt la seva infraestructura més física, més ferroviària. Per tant, valoració de les infraestructures sota paràmetres de viabilitat econòmica, d'assumpció de que aquesta infraestructura ha de ser viable i s'ha de poder pagar. Viabilitat social, ha de tenir un rendiment social, un retorn social, i retorn ambiental, per descomptat. I, finalment, el consens. El consens és imprescindible perquè tots puguem entendre que la infraestructura està al servei del país. I jo crec que Barcelona, com a la ciutat, no pot donar l'esquena al port, de la mateixa manera que el port no pot donar l'esquena a la ciutat. I, per tant, tota aquesta zona de transició i espai de transició és una zona d'oportunitats que ens ha de permetre aquest diàleg més diari, més intens, més consolidat, i que ha de fer que el port pugui continuar funcionant, fins i tot creixent, amb un creixement sostenible, però transformant aquesta activitat en una activitat més neta. Gràcies. Molt bé, fantàstic. Aquest cap de setmana TV3 explicava aquest projecte que teniu en relació als creuers. Després entrarem en el diàleg, no? Però volia preguntar, això, més enllà d'allunyar-los i d'electrificar-los, què significa més? Que això que l'Ajuntament o el govern municipal diu que l'allau de turistes perjudica la ciutat o potser perjudica el veïnatge, això... Tenim una oportunitat en aquest moment de gestionar millor la visita dels creueristes a la ciutat. Però això com? Portar-los a poc a poc? O com... Doncs precisament en aquest moment, a través de aplicacions intel·ligents, visites concertades, grups bombolla, grups més reduïts, i en això estem treballant intensament amb la regidoria de turisme i amb la tinència d'alcaldia d'economia de la ciutat, perquè aquesta visita no sigui una visita tan invasiva i sigui una visita que sigui respectuosa amb la qualitat de vida del ciutadà de Barcelona. I crec que la pandèmia ens ha de donar també aquesta oportunitat. I és la que estem buscant i hem estat treballant tot aquest any. És a dir, que la idea que és no és que vinguin menys, sinó que vinguin d'una forma més ordenada. Que vinguin d'una forma més ordenada, i nosaltres ja tenim un sostre. Nosaltres no creixerem més en visites de creueristes, perquè, com amb tot, la infraestructura és la que és. No podem acollir més vaixells perquè tenim una línia de moll que és la que és. Per tant, no acollirem més creueristes dels que havíem acollit amb anterioritat. Per tant, diguéssim que el nostre topall és molt clar. Ara, hem de fer que aquesta experiència sigui una experiència de qualitat, una experiència d'un turisme, com dèiem, que aporti a la ciutat, i no una experiència que s'ha percebut pel ciutadà de Barcelona com una experiència invasiva. I, per tant, això ja hem de donar la volta. I aquí estem buscant les oportunitats. I els operadors estan d'acord? Els operadors estan d'acord i estan disposats a reinventar aquesta experiència de visita a la ciutat, fent-la, com dèiem, més escalonada, amb grups més petits, amb concertació de les visites, etc. Molt bé. Bé, el Ricard Font és ara president de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, però és que, clar, ell va ser director general de Transports i Mobilitat, secretari d'Infraestructures, per tant, en la seva trajectòria política i professional podria dedicar tot el matí a explicar com funciona i quins són els reptes. Però, clar, ara avui està aquí
amb el barret de ferroviari, per entendre'ns, el barret de ferrocarrils de la Generalitat, i en aquest sentit també li demanaríem això, no? Què pot aportar des del punt de vista de ferrocarrils i també des del punt de vista de la infraestructura ferroviària aquest rellançament, aquest reimpuls que necessita Barcelona i el país? I bon dia i gràcies. Perquè sempre poder tenir una veu en aquesta discussió sobre les infraestructures sempre és interessant. Jo crec que hem guanyat temps, la pandèmia si té alguna cosa bona, des d'aquest punt de vista és que hem guanyat temps per poder pensar, per poder reflexionar. El que no tenim temps és per actuar, perquè ja tenim reptes molt pendents de fa molt de temps que havíem de resoldre amb temes de mobilitat. I crec que és el moment, en aquest just moment, d'acabar de decidir algunes de les polítiques estratègiques pels propers 10 anys, sobretot en l'àmbit de la mobilitat i en l'àmbit de la crisi climàtica, en l'àmbit de la crisi ambiental que vivim, en l'àmbit de la crisi de la salut derivada de la contaminació que té tot l'àmbit metropolità, en l'àmbit de la crisi industrial derivada de la tecnologia, també, i segurament també en l'àmbit social, i anem a dir polític, però això no en parlaré. I de model de ciutat, i de model de ciutat que alguns de vosaltres n'heu parlat, jo crec que és molt important el model de ciutat. No? Jo crec que l'exemple de com actuem, jo crec que està en aquesta taula, simplement permeteu-me l'anècdota, ara sí que em poso barret de ferrocarrils. No? Doncs nosaltres tenim una relació amb Saba pel tema dels aparcaments, per tema d'aparcaments i de parcs and rides, i n'haurem de tenir en el futur més. Nosaltres portem els cotxes de la SEAT i les potasses al port de Barcelona i són factor de competitivitat per ICL i per la SEAT. I nosaltres en el futur tenim la intenció, estem comprant 10 trens per connectar la ciutat i la xarxa de rodalies i la xarxa de metro amb l'aeroport de Barcelona. No? I ara, si em permeteu la broma, i nosaltres fa 100 anys, ho dic per això de la DUM i de la destrucció urbana de mercaderies, els brills que van arribar fa el 1919 portaven l'avantguàrdia al Vallès. Ho dic perquè hi ha coses que són molt vintage i ara les posem molt modernes, però en el fons ja ho fèiem, això del comerç electrònic, el que passa que era una paqueteria i ara fèiem altres coses. No? I ho pensem fer en el futur. No? Jo crec que hi ha una cosa que deien, doncs, que no hem de poder desaprofitar aquesta crisi per pensar. I no crec que ho hem de pensar sabent que tenim una oportunitat, que hem de tenir ambició, que hem de tenir ganes i no hem de tenir mandra a prendre decisions. I que hem de tenir una anàlisi de quina és la Barcelona que estem imaginant, perquè hi ha una Barcelona dels 2 milions d'habitants, que és la Barcelona clàssica, que és la Barcelona desbordada per les muralles, que és la Barcelona de Cerdà. Per cert, Cerdà, quan hi pensàvem als carrers, pensàvem un tren al mig, en el seu moment un tramvia, però vull dir que hi ha la mobilitat definia les ciutats, per tant, la mobilitat definia les ciutats. Aquí tenim un debat entre urbanistes i enginyers de com va això, no? Jo crec que és claríssim que des de la visió la mobilitat, els tubs de la mobilitat han de definir el futur de les ciutats i per tant aquest és un debat que no el podem deixar de banda, no? Però aquesta ciutat, però per mi la ciutat no és aquesta ciutat de 2 milions i mig o de 2 milions de persones, sinó la ciutat és la metròpoli de 5 milions i mig. Aquesta metròpoli que ja dissenyava Pearson, el nostre primer Pearson i Montañés, el que va pensar amb els ferrocarrils de la Generalitat, que pensava amb el Vallès, o el primer ferrocarril que anava fins a Mataró, o el tren que anava fins a Vilanova. És a dir, i la gran Barcelona, la Barcelona, la metròpoli real, és aquesta del Vallès, del Penedès, del Maresme, i no és només l'àrea metropolitana dels 36 municipis, i ja no és la ciutat del 1,5 milió, sinó que és molt més gran. Segona, és que aquesta metròpoli està connectada amb Girona, amb Tarragona, amb Lleida, amb Osona, amb Bages, amb València, amb Madrid i segurament amb Montpellier i amb Toulouse. I després és que és una metròpoli també connectada globalment, no? Té uns connectors globals, el port de Barcelona i l'aeroport de Barcelona, claríssimament, o la propera estació de l'AVE a la Sagrera, que són connectors globals, no? I tant, aquesta és tota la mobilitat que hi ha, i aquesta mobilitat en quin àmbit es produeix? I no vull tornar a insistir en el que ja deia en Salvador, però que és molt clar, en un espai geogràfic que no té espai, perquè la ciutat ocupa espai, perquè tenim una serra de Collserola que fa pocs dies n'hem fet per natural, perquè tenim la serra del Garraf que és per natural, perquè tenim la serra de Pilar Natural del Maresme que és una meravella des del punt de vista de la seva conservació amb un espai urbà com el que tenim,
i perquè tenim el mar, que recordem que ens limita absolutament. Per tant, a vegades quan es pregunta la Muralla de Barcelona comparada amb altres ciutats europees, amb Madrid, amb Londres, amb París, dic que això no té res a veure. Cada una té el seu. Londres té rius, Madrid té, pot créixer a l'infinitum i París també pot anar creixent, anar creixent, anar creixent. Barcelona no pot fer-ho, està limitada. A més tenim dos rius, i que no són dos rius, són dos connectors naturals, amb desenvolupaments naturals. I a més tenim indústria, perquè no som un país que fem no sé quantes coses, tenim una indústria potent, però és que a més tenim parcs agroalimentaris, perquè tothom parla del Baix Llobregat, però no se'n recorda del Penedès. Un altre parc agroalimentari impressionant, que no podem prescindir-ne. Per tant, tenim poc espai, i aquest hauria de ser l'aspecte fonamental que ens hauria de fer pensar en quina Muralla podem construir. Però és que a més de tenir poc espai, estem mirats per la Unió Europea, des de l'any 2010, a punt de sancionar-nos per la nostra mala qualitat de l'aire. Amb sancions que poden estar superiors, en alguns casos, alguns diuen més de 2.000 milions d'euros, 200 milions de l'any, diuen. No ho sé, esperem que mai ens haguem de confrontar amb un espill o amb un mirall i mirar-nos i dir ens han sancionat amb 2.000 milions d'euros i hem fet les inversions que feien possible que aquesta contaminació no existís. Però és que a més estem en una emergència climàtica. Jo recordo una reunió amb la presidenta del port, jo recent nombrat president de Ferrocarrils, amb la comissària europea del corredor mediterrani, i en privat, ara jo puc dir-ho, ens va dir, és que no teniu temps, és que aneu tard, és que heu superat tot, és que, bueno, hi havia el Vicenç Boira, i li deia, no m'expliquis el que passarà amb el tercer fil, i no, és que no teniu temps, és que esteu superats. Per tant, vol dir que no tenim temps per la crisi climàtica, tenim espais limitats, etc. I a més, com deia, tenim una ciutadania que ha descobert l'espai públic. Ens pot agradar o no com s'ha desenvolupat, no hi entraré, no és la meva responsabilitat. Però sí que es veiem que cada divendres a la ciutat de Barcelona hi ha unes famílies que surten al carrer per exigir que aquell espai públic de l'Eixample el volen recuperar pels seus fills, per les seves famílies, etc. I aquest és un debat que existeix i que seguirà existint, i que li han de donar una sortida. Si analitzem la mobilitat en aquesta escala global, només donaré dues anàlisis. Mobilitat de persones i mobilitat de mercaderies. Mobilitat de persones. Barcelona es mou dintre de la ciutat, la Barcelona dels 2 milions, es mou, jo diria, d'una manera exemplar des del punt de vista de la poca contaminació i de la qualitat de la seva mobilitat. Diria que un 85% de la gent que es mou dintre Barcelona es mou a peu, amb transport públic, amb bicicleta. Per tant, només un 15% utilitza el cotxe per desplaçar-se dintre Barcelona. Per tant, aquí poca cosa a dir. On tenim el problema? Doncs tant totals com mutters. Amb tota la gent que entra i surt de Barcelona, amb tota la gent que es desplaça a l'entorn metropolità d'aquests 5 milions i mig, d'aquests 7 milions i mig, i que a més volen anar en aquests connectors globals que tenim, tant en persones com en mercaderies. Aquest és el gran problema que tenim. Què suposa això? Suposa al voltant d'uns 500.000 vehicles dia. Què suposa això? Pues un milió de moviments, perquè clar, una persona en cotxe, això és aquesta proporció que tenim, no? Què suposa això? Bueno, suposa pèrdues de temps, és a dir, una persona que viu a 60 quilòmetres de Barcelona pot estar perdent cada dia 4 hores de la seva vida. No facin càlculs, és com les hipoteques, no facin càlculs, perquè és 4 hores de la seva vida cada dia per desplaçar-se. I a més, la diferència és que es gasta quasi, posem uns 1.000, 1.200, 1.300 euros al mes per desplaçar-se. Què passaria si anés amb transport públic? Doncs si anés amb transport públic, aquesta mateixa persona no perdria ni un minut. Dirà, no, però ja es desplaçarà amb tren. Dic, sí, però mentre vostès desplacen tren l'estan portant i guanya temps, perquè és temps per vostè. És temps per estudiar, és temps per dormir, és temps per treballar, que ho hem descobert, o en tot cas és temps per tu. I segona cosa, que passaria a pagar 113 euros, que és el cost de la T usual. Per tant, vol dir que un estalvi de quasi 1.000 euros per la família, vol dir temps per tu, i a més vol dir que, ja no dic amb nombre de tones de CO2, el que deixaries de contaminar. Però evidentment això, com dèiem abans, això no ho pot fer tothom, ni podem donar accés. Ara imaginem que volguéssim donar resposta a aquests milió de desplaçaments diaris. Jo ho vaig dient, només que volguéssim donar un 25% d'eliminar-los, un 25%. Voldria dir que hem de crear 300.000, una oferta de 300.000 viatges al dia.
300.000 viatges al dia és molt o és poc? Doncs és l'oferta, és el nombre d'usuaris, teníem 350.000, que tenia Ferrocarrils de la Generalitat abans de la pandèmia. Vol dir que si volguéssim eliminar un 25% dels cotxes o els vehicles o els desplaçaments, perquè jo té raó el Salvador, no vull parlar de cotxes, vull dir de desplaçaments amb vehicle privat que provoquen que la gent perdi 4 hores al dia i que li costi i que perdi 1.100 euros al mes de la seva renta familiar per persona, vol dir que hem de crear un Ferrocarril de la Generalitat nou. Tota l'oferta, 300.000, oferta de 300.000 viatges al dia. O el que és mateix, un 40% més de l'oferta que en aquest moment donem, Rodalies de Catalunya i Ferrocarril junts. Aquesta és per eliminar un 25%. Però ara imaginem que volem afrontar el segon repte, que són les mercaderies. Perquè, com hem dit, tot aquest moviment que hi ha, a més, hi ha un altre problema, que és que per aquí, a part de les mercaderies que es mouen per agitació local, tenim quasi bé 24.000 camions que passen per l'entorn metropolità cada dia i que no tenen ni origen ni destinació Barcelona. O potser tenen origen de Barcelona, però segur que no tenen destinació. Per tant, no són d'agitació interna, sinó que passen, van de pas. Passen per la B30, o passen per la P7, o passen per la P2, etc. 24.000 vehicles diaris, que són els que acaben a la Jonquera. Imaginem que volguéssim doncs, eliminar-ne doncs, també una proporció d'uns 25%, 3.000 camions. Voldria dir que per fer això, per fer trens que poguessin substituir aquests camions, hauríem de generar, com a mínim, doncs, al voltant d'uns 50 trens diaris de 750 metres que permetessin eliminar aquests pràcticament, com deia, 24.000 vehicles. A 24.000 camions. Això significa que en aquests moments estan fent 9 trens diaris. Vol dir que hauríem de fer quasi bé 40 trens diaris més. Els nous que es fan ara són de 450 metres, vol dir que haurien de ser 750. Vol dir que necessitaríem una infraestructura d'autopista ferroviària, que he vist que la Mercè el té pintat, però no pel 2040, esperem que sigui abans, per poder eliminar aquests camions. Però en un cas i en l'altre, fixeu-se que jo, per mi l'aposta sobretot és que la mobilitat ferroviària ha de dialogar amb la resta de la mobilitat. No va sola. És a dir, si volem fer una autopista ferroviària és perquè carreguem camions en el tren. Si volem fer una mobilitat en transport públic ferroviari, vol dir que tenim un element important, que hi ha gent que haurà d'agafar el cotxe per anar a uns aparcaments dissuasoris a l'entorn de Barcelona. Per cert, aparcaments dissuasoris que haurem de fer en vol, no subterranis, no ocupant molt espai, perquè no el tenim. Perquè no el tenim. De la mateixa manera que l'aeroport de Barcelona, quan construeix els seus aparcaments, els fa en vol, doncs haurem de fer plantes. Haurem de fer plantes per poder, doncs, poder fer doncs, aquests aparcaments. Igual que el sol logístic, no en parlaré avui, però igual que el sol logístic, no tenim més espai, si volem. És a dir, no en tenim. I per tant, doncs, haurem de dialogar tots. I després, quan arribem a Barcelona, o quan arribi la ciutat, segurament haurem de tenir unes estacions en les quals hi haurà d'haver-hi vehicles per llogar, vehicles per compartir, bicicletes, motos elèctriques, patinets, i hi haurà gent que, a més, li podrem recomanar que camini 15 minuts, que segons l'OMS diu que caminar 30 minuts al dia allarga la vida. Per tant, vol dir que, a més, li podríem donar un entorn saludable. Vol dir que hem de dialogar entre tots, és a dir, no podem actuar sols. La intermodalitat és bàsica, però hi ha una xarxa principal que ha de permetre guanyar espai i guanyar temps i guanyar diners i fer-nos més competitius. I aquesta és la xarxa ferroviària d'alta capacitat. O la xarxa de transport d'alta capacitat ferroviària és perquè va pel sector que aquí estic fent propaganda, però en tot cas és el que funciona. I això és el que està fent Europa. I això és el que està fent plantejant la Unió Europea, per exemple, amb tot el tema dels fons Next Generation. Què em preocupa a mi? Que quan parlem de fons Next Generation i quan parlem d'això, segurament l'aproximació no és tan sexy, si em permeteu, parlar d'altres petites tecnologies que poden ser solucions a llarg termini. Però és que no tenim temps. I o afrontem aquests, jo dic 25, soc molt modest, o afrontem aquest canvi modal, que ha de ser amable, que ha de ser d'oferta, no de restricció, ha de ser d'oferta, no de restricció, perquè si no la gent el que farà és no perdre 2 hores o 4, en perdrà 6, i en més de pagar 1.000, doncs deixarà de pagar peatges, però en pagarà més de 1.300, 1.000, o sigui que tampoc no ens estalviarem molt.
doncs hem de fer aquest diàleg entre tots, com dèiem, d'alguna manera de tots els sistemes, però amb una inversió necessària. No podrem generar aquests 300.000 oferta de viatges sense no invertir. No podrem generar un corredor mediterrani o autopistes ferroviàries sense no invertir. I a més, amb una necessitat de prendre decisions ja, perquè fa molts anys que parlem de lo mateix. No parlaré d'infraestructures, perquè és que ja n'hem parlat molt. Parlaré de la necessitat d'aplicar aquestes infraestructures per aquests serveis, perquè sentim moltes vegades parlar d'inversions i parlem de milions, però no ens expliquen el per què volem fer tot això. I ens hem d'explicar tots plegats el per què. I el per què és exactament això. No parlar en contra d'uns i dels altres, sinó perquè això és més eficient econòmicament, ambientalment i, com hem vist, socialment. I perquè és una reivindicació dels ciutadans de recuperar espais i de recuperar qualitat de vida i d'anar a millorar la seva salut. I només acabaré amb una cosa, perquè deia... Bueno, i m'he deixat una cosa, que és la DUM, sí, la distribució urbana de mercaderies. El pitjor que ens podria passar és disminuir aquest 25% i créixer exponencialment el comerç electrònic. Entre el 15 i el 19 va créixer un 100% la facturació de comerç electrònic. La previsió és que entre el 20 i el 24 creixi entre un 200 i un 300%. S'imaginen això tot donant voltes? És a dir, traurem cotxes, que no em vull treure, però vull dir que la gent no visqui millor, i llavors hi posarem això? I clar, nosaltres, per exemple, a nivell de ferrocarril, diem, home, i si aprofitéssim tota aquesta capacitat que hem donat al sistema de nous serveis en hores punta, perquè en hores no punta, no la nit, en hores no punta, entrem aquesta mercaderia des de l'entorn de les metropolitans al dintre de les ciutats. I si aprofitem les estacions per posar-hi comerç electrònic, per posar-hi distribució de comerç electrònic? L'Enric Sierra sap molt bé que en el seu moment hi havia un debat molt interessant al voltant de la línia 9, que van fer unes estacions immenses. Les van fer immenses perquè anaven molt fons i havien de posar uns ascensors que pugessin. Però són immenses. Imaginem totes aquestes estacions plenes d'armaris per agafar el comerç electrònic i deixar el comerç electrònic i que a través dels trens arribessin a les estacions. Doncs aquesta és una solució. Aprofitar la infraestructura existent per optimitzar-la i resoldre un problema. I acabo només amb una... Acabo només amb un comentari final, no? Necessitem un estat emprenedor. Ara que s'està tan de moda la Maria Mazzucato, doncs en parlarem. Necessitem un estat emprenedor, però també necessitem uns directius públics valents, no? I avui parlaré de, i només ho acabaré parlant, de la Isabel Pardo, la directora o la presidenta d'ADIF. La presidenta d'ADIF ha fet l'acció climàtica més potent que s'ha fet en l'estat espanyol en els últims 20 anys, que és la liberalització ferroviària, que ha permès que l'oferta de tren entre Barcelona i Madrid, aviat, quan això s'acabi, es multipliqui per 3, les freqüències. Es disminueixi el preu de, no diré, però bueno, clar, de 100 potser a 20 euros. Augmentarà la qualitat del servei. I a més, quantes tones de CO2 evitarem? Amb una mesura de liberalització ferroviària que a més servirà per una altra cosa, que és que ADIF disminueixi el seu dèficit i podem pugui invertir més en infraestructures per fer el corredor mediterrani o per fer els accessos a l'aeroport de Barcelona. Molt bé. Bé, està clar, si hem de treure el 25% dels camions i el 25% dels cotxes, hem d'invertir en infraestructura claríssimament, perquè si no, no ens en sortirem. Maurici Lucena és president d'AENA, i per tant els aeroports, i en aquest cas l'aeroport de Barcelona, és un dels elements claus, no? Arriben notícies, durant la pandèmia òbviament l'activitat ha baixat tremendament, però suposo que ho han aprofitat també per plantejar, doncs, o per pensar en com això pot ser una palanca de futur, no? En què estan pensant i quins són aquests reptes que plantegen, en aquest cas, des de l'aeroport de Barcelona. Molt bé. I gràcies. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. En primer lloc vull agrair l'amable invitació de Barcelona Tribuna i de la Societat d'Amics del País per poder-me dirigir a tots vostès. A part de l'Enric Sierra, vull tenir unes paraules molt afectuoses cap al meu admirat amic Miquel Roca, que sempre penso que m'ha tractat probablement millor del que mereixo i a més, li agraeixo molt que m'hagi dispensat la seva amistat des de fa ja molts anys.
Bé, voldria començar a la meva intervenció, que necessàriament serà breu, simplement situant l'activitat actual de l'aeroport de Barcelona, fent referència obligada a la situació prepandèmica, perquè les coses han canviat tant en tants pocs mesos que és important tenir presents les dues situacions. Bé, l'aeroport de Barcelona, abans de l'explosió de la crisi pandèmica, era un aeroport amb una activitat absolutament vibrant que estava arrossant el seu límit de capacitat. En realitat, la capacitat tècnica d'un aeroport és una mica més flexible del que pot semblar en primer moment, però hi ha unes capacitats, hi ha uns límits de capacitat evident. Les estàvem ja a punt de tocar. L'aeroport de Barcelona l'any 2019, que va ser un rècord de passatgers, d'operacions, és a dir, de moviments d'avions, de càrrega, etc., va assolir 52,7 milions de passatgers. Vull recordar que només 20 anys abans, a l'any 2000, aquesta xifra era de 19,5 milions de passatgers. Això dona una idea del gran salt que ha fet l'aeroport de Barcelona. I és evident que el factor decisiu perquè l'aeroport fos tan reeixit és el gran atractiu que té Barcelona a la seva regió, però tot i que són elements no tan importants com l'atractiu de Barcelona, vull també destacar quelcom que pot ser sacríleg per a alguns sectors de Catalunya, que és el bon servei que presta Aena en l'operació de l'aeroport, que repeteixo que és sacríleg per a alguns sectors, però és la realitat, unes tarifes aeroportuàries molt competitives, molt baixes, que retroalimenten un cercle virtuós de a tarifes baixes, més tràfic, i com que l'aeroport es va desenvolupant, es van generant economies d'escala i pots seguir baixant les tarifes. També ha sigut clau a l'aeroport, a l'èxit de l'aeroport de Barcelona, la molt bona coordinació en la promoció de l'aeroport. Ha sigut una molt bona coordinació amb el govern de la Generalitat de Catalunya, amb la Cambra de Comerç, amb diferents associacions empresarials, amb l'Ajuntament de Barcelona, però ha donat això com a resultat que a dia d'avui, prepandèmia, l'aeroport Josep Tarradellas Barcelona en el Prat és el sisè aeroport més important de la Unió Europea. És un aeroport excel·lent, com dic, des del punt de vista de la qualitat de la seva operació, estèticament. Té, com m'ha dit abans el Salvador Alemany, doncs una proximitat que també és molt estranya en el nostre entorn europeu. I, en definitiva, és un aeroport que està preparat pel millor del que després vull parlar. Vull abans recordar que l'activitat de l'aeroport no només influeix en el nostre benestar com a ciutadans perquè ens permet tenir més connectivitat, sinó que té un impacte molt real a l'economia del país, en aquest cas em refereixo a Catalunya, de la província de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, de tota la seva àrea metropolitana. Vull destacar simplement que les estimacions realitzades amb metodologia internacional estimen que l'impacte de l'activitat de l'aeroport Josep Tarradellas Barcelona el Prat a Catalunya és del més del 6% del PIB i en el cas de la província de Barcelona gairebé del 9%. És a dir, que quan parlem de si l'aeroport ha de créixer o no, hem de tenir tots presents, i crec que això és molt important perquè el debat sigui honest, quin és el fre que s'introduiria molt rellevant al progrés econòmic, a la millora de l'activitat econòmica i de l'ocupació si es decidís que aquest aeroport no ha de créixer més. Bé, responent, Enric, a la pregunta tan suggeridora que plantegeu de com reimaginem des d'un gestor aeroportuari, que és el gestor aeroportuari més gran del món, des d'Aena, la Barcelona del futur, bé, jo destacaria dos elements d'aquest exercici de reimaginació. El primer element és una Barcelona en els propers anys amb més connectivitat, amb més connexions aèries amb la resta del món, internacionals, i imagino també en paral·lel una Barcelona més sostenible. I crec que conjuminar els dos elements és perfectament possible amb les tecnologies que s'estan desenvolupant i que tindran ple ús en els propers lustres. Bé, sobre la connectivitat, m'agradaria subratllar que la connectivitat no només ens facilita la vida perquè ens permet vols directes a moltes de les destinacions que ens agraden de la resta del món, sinó que és molt important per allò que
Això sí que suscita unanimitat, que és quan tu parles amb qualsevol autoritat pública a Catalunya, bé sigui municipal o del govern de la Generalitat, tothom està d'acord en que volem atreure talent internacional, seguir desenvolupant aquest substrat sòlid que ja s'ha desenvolupat en els darrers lustres d'startups, d'empreses de base tecnològica molt intensa, etc. Aquí tenim una gran oportunitat i hem de tenir molt clar que aquesta oportunitat seguirà sent-ho i es consolidarà si hi ha més connectivitat. És a dir, si persones de la resta del món que estan disposades a venir a viure a Barcelona perquè és una ciutat atractivíssima o a la seva àrea metropolitana, ho faran més fàcilment si tenen connexions directes amb els seus llocs d'origen. Bé, la gran pregunta, i aquí sempre em ve a la ment una expressió que utilitza el meu amic el Juanjo López Burniol, la gran pregunta per Catalunya i per Barcelona és si estem disposats a aprofitar l'oportunitat que tenim a tocar de convertir l'aeroport de Barcelona en un hub internacional. I això vol dir que l'hora per Barcelona i per Catalunya és una hora greu. És una hora greu perquè ho hem decidit bàsicament en els propers mesos. I m'explicaré. Saben vostès, no em vull entretenir, que l'aeroport de Barcelona té ja establerta legalment una capacitat en el camp de vol, en el número d'operacions a l'hora, de 90 operacions a l'hora, combinant aterratges i enlairaments, però ara mateix aquesta capacitat no l'aproximem simplement perquè per evitar molèsties acústiques fem un ús ineficient de les pistes. Per fer un ús eficient de les pistes, l'aeroport ha de canviar en la seva configuració de pistes i això permetria desenvolupar una nova terminal, una terminal satèl·lit mirall de la terminal T1, de la terminal més nova, i això permetria ampliar la capacitat actual de l'aeroport de 55 milions de passatgers, que ja estàvem russant, a 70 milions de passatgers. L'avantatge d'aquesta ampliació no és només de volum, sinó que sent l'aeroport de Barcelona l'aeroport amb més connectivitat intraeuropea, el que hem detectat en els últims anys és que la demanda de més destinacions és fora d'Europa, amb vols de llarg radi, i per tant hi ha realment l'oportunitat factual de que en aquest creixement l'aeroport el que esdevingui en paral·lel és no només més passatgers, sinó que esdevingui realment un hub internacional, doncs com ho poden ser l'aeroport de Heathrow, l'aeroport de Charles de Gaulle, l'aeroport d'Amsterdam o l'aeroport de Madrid. Bé, aquí m'agradaria destacar, per intentar rebatre dues fal·làcies que sovint s'empren en el debat públic, i és que es diu no cal ampliar l'aeroport de Barcelona per esdevenir un hub perquè tenim Reus, tenim Girona, tenim Sabadell. Bé, jo pregaria de veritat que per ser honestos amb el debat deixem de dir això, perquè això realment, bueno, no vull utilitzar paraules gruixudes, però simplement no és veritat. I no és veritat, i els que moltes vegades ho diuen ho saben, llavors jo simplement els pregaria que no ho diguin. No hi ha cap aeroport al món que sigui un hub utilitzant connexions amb altres aeroports. Això simplement és impossible, llavors no fem servir aquest argument. Els aeroports hubs, les connexions es fan en el si del mateix aeroport. Un va a Charles de Gaulle doncs perquè té un vol i arriba i espera una mica i fa una connexió, però no se'n va a Orly. Llavors es desplaça a Charles de Gaulle. Això no existeix. I l'altra fal·làcia que s'utilitza és, bueno, per què no eliminem vols de curt radi a l'aeroport de Barcelona, creem espai perquè entrin els de llarg radi, així no cal ampliar-lo. Això tampoc és possible, perquè legalment les aerolínies són propietaris dels slots, és a dir, són propietàries de les rutes que han emprat l'any anterior. Llavors, tu no pots obligar-les a que les abandonin per tu crear nous espais que a tu t'interessen com a gestor aeroportuari, com a regió, per fer el famós hub. Aleshores, jo el que vull dir amb això és que des que tinc ús de raó, jo tinc 45 anys, recordo la reivindicació legítima que moltes vegades feia el meu admirat Miquel Roca, de que creixés l'aeroport de Barcelona, de que fos un hub, i a mi el que em resulta ara realment impactant és que quan arriba una companyia com Aena i diu aquí està l'oportunitat, aquí hi ha els 1.700 milions d'euros que val l'ampliació d'aquest aeroport,
serem un hub internacional si aprofitem aquesta oportunitat perquè la demanda latent de connexions de llarg radi hi existeix. I, a més, vostès, en aquest cas nosaltres, a Catalunya sempre l'hem reivindicat. Doncs bé, el que està passant ara a Catalunya és que això que ho tenim a tocar doncs està molt discutit internament. I jo vull ser molt clar, Aena, i aquí dic, crec, no tinc informació privilegiada, però crec que el govern espanyol, que és el que finalment ha de prendre la decisió, crec que ho veu igual que Aena, no es farà res en contra de l'opinió majoritària del territori. No es farà res en contra de l'opinió majoritària de Catalunya i de Barcelona. Dit d'una altra manera, la proposta hi és, l'ampliació, el desenvolupament del hub internacional, els 1.700 milions d'euros d'inversió, però ha de ser Catalunya que, debatent amb si mateixa, decideixi en els propers mesos si vol realment entomar aquesta proposta d'Aena i decidir ampliar l'aeroport i convertir-lo en un hub internacional. I acabo, Enric. L'altre gran element de la reimaginació de Barcelona per part d'Aena és la sostenibilitat. El que s'està proposant és un desenvolupament de l'aeroport de Barcelona que paral·lelament sigui més sostenible, redueixi emissions, etc. etc. Vull destacar una dada, perquè també a vegades crec que el debat és equívoc. En aquest últim any de crisi pandèmica, l'aeroport de Barcelona ha tingut només 13 milions de passatgers, comparats amb els 52,7 de l'any 2019. A més, si ens oblidem de gener i febrer de 2019, que van ser mesos absolutament normals, de març del 2020, perdó, era del 20 que em referia, del març del 2020 al març del 2021, en realitat l'activitat de l'aeroport de Barcelona ha sigut de menys de 7 milions de passatgers. Per què dic aquesta xifra? Bueno, a banda d'il·lustrar la magnitud de la tragèdia en el transport aeri, vull destacar que el novembre de 2020, quan l'aeroport de Barcelona tenia un tràfic mínim, la contaminació a l'àrea de Barcelona era més gran que el març del 2019. Què vol dir això? Que el transport aeri contamina i que s'han de fer esforços perquè contamini molt menys? És evident. Però que quan l'aeroport de Barcelona ha estat operant amb mínims, amb nivells del tràfic del 15-20%, hi ha hagut més contaminació a Barcelona que quan l'aeroport operava al 100%. Això vol dir que no és just simplement assenyalar l'aeroport com a font principal d'emissions de l'àrea. Llavors, Aena què farà en aquests anys si es decideix ampliar l'aeroport? Si es decideix no ampliar-lo, farem també els esforços, però evidentment no en paral·lel amb aquesta ampliació. Nosaltres el que ens hem compromès és a l'any 2030 a ser neutres amb les emissions i a l'any 2040 directament no emetre res. És veritat que el gran repte és el de la aviònica. Airbus diu que l'any 2035 ja tindrà avions comercials funcionant amb hidrogen que seran de zero emissions, neutres en emissions. Bé, el que crec que entre tots hem d'aprofitar és aquesta oportunitat de fer una aviació amb més passatgers, però menys contaminació i en el límit amb zero contaminació. En paral·lel hi ha l'espai del Delta del Llobregat. Nosaltres el que ens comprometem a si es fa aquest redisseny de l'aeroport de Barcelona és ampliar amb una proporció de 1 a 10, repeteixo, de 1 a 10, amb inversions d'Aena, fent que l'àrea del Delta del Llobregat que existeix ara i que està protegida mediambiental, augmentar-la, multiplicar-la per 10 en tot el perímetre de l'aeroport, i això, evidentment, serà una compensació mediambiental, crec que molt important. Acabo simplement, per tant, destacant que des de fa molts anys crec que els sectors econòmics de Catalunya demanden, crec que legítimament, que l'aeroport es desenvolupi l'aeroport de Barcelona per esdevenir un hub internacional. En segon lloc, les institucions públiques i els ciutadans de Catalunya cada cop més demanden, exigeixen que l'aeroport sigui sostenible mediambientalment. I finalment, les institucions públiques, i crec que també les institucions civils, reclamen des de fa molts anys que hi hagi una forta inversió, una forta aposta del govern espanyol, d'Aena en segon lloc, per Catalunya, per Barcelona, i jo el que els hi puc dir és que Aena entoma el repte, diem que sí a les tres demandes, i hem de tenir molt clar que l'hora és greu per Catalunya i que la decisió s'ha de prendre abans de l'estiu d'enguany. Moltes gràcies per la seva atenció. Doncs mira, ara li volia preguntar sobre quin temps tenim per prendre la decisió, per tant, aquest estiu
Caixa o faixa en relació... Bé, caixa o faixa en el període regulatori, que és de 5 anys, que presideix l'actuació d'Aena en el proper lustre. És a dir, és un caixa o faixa en els propers 5 anys, que determinaria una ampliació o no ampliació que va més enllà d'aquests propers 5 anys perquè s'allargaria més o menys fins al 2028-2029. Si aquest caixa o faixa d'ara fos caixa des de la perspectiva d'Aena, des d'altra perspectiva pot ser faixa, però des de la perspectiva d'Aena, si fos caixa, voldria dir que hauríem d'esperar com a mínim 5 anys més en reiniciar el procés i, per tant, retrasar l'ampliació de l'aeroport eventualment fins a l'any 2035. Molt breument, ens podria diferenciar el que seria la inversió en la... És a dir, si es diu que no ara a aquesta ampliació, quants diners es deixarien d'invertir? 1.700 milions d'euros. Però sí que es faria una inversió paral·lela, perquè ha dit que hi haurien altres coses que sí que es farien, o no? No, però la pregunta és molt rellevant. Jo, aquests 1.700 són addicionals. És a dir, Aena, evidentment, Aena, l'aeroport de Barcelona és el segon aeroport més important de la nostra xarxa, incomptant també els aeroports que tenim fora d'Espanya, i evidentment nosaltres tindrem cura d'aquest aeroport, es decideixi el que es decideixi, perquè és un aeroport excel·lent i la nostra vocació de servei públic roman intacta. El que estic dient és que més enllà d'aquesta atenció que sempre tindrem per Barcelona, que inclou també tota la reducció d'emissions, el desenvolupament també d'aspectes mediambientals relatius a l'aeroport, deixant això de banda, hi ha 1.700 milions d'euros addicionals que estan unívocament associats a aquesta ampliació. I a l'última, perquè clar, els periodistes som així. Ahir França planteja que se suprimeixin els vols que tinguin una alternativa ferroviària amb un viatge menor de 2 hores i mitja. Això des d'un punt de vista d'Aena, com es veu? Bueno, nosaltres som molt respectuosos, evidentment, amb el que les autoritats decideixen. Tenim càlculs interns que en aquest moment no puc fer públics per la nostra condició d'empresa cotitzada. En el que jo he estat intentant transmetre a la meva exposició, això realment no afecta gaire, perquè per la naturalesa de la connectivitat de l'aeroport de Barcelona, que és molt amb Europa, aquestes 2 hores i mitja se superen gairebé sempre, i pel que jo intentava cridar l'atenció de tots vostès, que és pels vols de llarg radi, el hub, això tampoc afectaria de manera significativa. I per tant em quedo aquí. Molt bé. Ens hem menjat el temps, per tant, com que havíem compromès que acabaríem aquí, doncs acabarem aquí, però amb la condició de periodista, com som així, i com que la presidenta del Port m'ha dit que demà presenten la qüestió aquesta de l'economia blava amb l'Ajuntament de Barcelona, permeti'm preguntar-li sobre l'altre projecte que vostès estan parlant amb l'Ajuntament de Barcelona, que és l'Hermitage. Si hi ha novetat d'això, si s'acabarà fent, si l'han aparcat, com està això? Està en tràmit. Aquesta és una pregunta que havia de caure. I bé, com és sabut, el Port ha impulsat doncs, aquest projecte, diguéssim que l'ha secundat, atès que es va fer una convocatòria pública de projectes en competència i va ser doncs, l'únic projecte que es va presentar en una parcel·la que és doncs, titularitat del Port de Barcelona. En aquest moment estem en tràmit i estem acabant de valorar, però jo crec que abans de l'estiu haurem pres una decisió, ja sigui perquè hem arribat a un punt d'entesa amb l'Ajuntament o ja sigui perquè doncs, plantegem doncs, nous horitzons. Però en qualsevol cas a mi m'agradaria que aquest 2021 aquesta qüestió pogués quedar doncs, solventada. Nosaltres, com a autoritat portuària, sí que veiem que un ús cultural, i de fet la llei de ports així ho estableix, que en els espais port-ciutat els usos culturals són usos principals, usos prioritaris, usos que encaixen, però és evident, i com crec que ha explicat també bé el president d'Aena, nosaltres també hem de trobar l'alineament amb el posicionament de les institucions i per tant per nosaltres el posicionament de l'Ajuntament de Barcelona evidentment és un posicionament important
i hem de mirar d'alinear les decisions de l'autoritat portuària també amb la ciutat. Per tant, en aquest sentit, vostès no tiraran pel dret si l'Ajuntament de Barcelona no ho vol? Nosaltres, si l'Ajuntament de Barcelona té una posició concloent en relació a l'Hermitage, no podrem prendre una decisió que estigui desvinculada a l'acord concret de l'Ajuntament. Per tant, no demoraran això ad aeternum? És a dir, mirarem de no demorar-ho ad aeternum. Molt bé. Doncs, malauradament, ho hem de deixar aquí, perquè el compromís era del temps acabar fa 5 minuts. Per tant, Miquel, tens la paraula per cloure. Bé, tot dient de passada, que espero que els problemes de l'urgència no es limitin a l'Hermitage. Voldria dir el següent, és a dir, el que ha quedat clar és que, al meu entendre, que les crisis de la naturalesa de les que estem vivint o fan ciutat o l'enfonsen. No hi ha alternativa. I que la manera més pròpia per fer ciutat és que necessitem en aquest camp de les infraestructures un model integral. Un model que dialogui entre tots els agents operatius, i que tingui molt clar que el que està en crisi és la delimitació territorial i la delimitació competencial. És a dir, no faré cap valoració política, però el problema en aquest cas concret és fonamentalment d'interdependència, l'acceptació de la interdependència. I en un sentit molt clar, és a dir, ens hi juguem molt. A vegades, sense propostes que avui, precisament, hi ha hagut una resposta molt clara enfront d'això. És a dir, respostes que serien en la línia de dir si hi ha algun problema, fem allò que a vegades s'ha dit, morta la cuca, mor el verí. És a dir, si el turisme ens planteja algun problema, que no vinguin. I així, ja està. Molt bé, sí. L'únic que passa és que té alguna conseqüència que altra. Per tant, jo crec que el debat ha tingut una gran oportunitat, diríem, el moment precís. És a dir, el tema és d'urgència. I ens podem dir, i ens podem interrogar amb una certa preocupació, el criteri de l'urgència és el que domina en aquest moment el debat de les nostres institucions? No ho sé. Però en tot cas, el que sí que és evident és que les exposicions que agraïm han estat fantàstiques per posar-nos de relleu una cosa. Tot és molt urgent, molt necessari, molt imprescindible i el futur es juga aquí. El futur es juga en les respostes que urgentment es donguin en aquestes qüestions que tenim plantejades. Per tant, moltes gràcies per les vostres intervencions. El debat no ha estat possible, estimats amics que ens seguiu des de streaming, però vull dir, heu tingut una exposició molt, molt ampla, molt extensa, molt raonada, molt exposada, en la que jo crec que us l'hem d'agrair perquè ens ha donat una visió molt clara del problema. Per tant, moltes gràcies a tots, fins a la propera, que tinc record que parlarem del fet metropolità, com el repte metropolità de Barcelona. Però bé, en tot cas ja els convocarem. Moltes gràcies a tothom, moltes gràcies especialment a tots vosaltres per les vostres intervencions que ens han il·lustrat molt i són molt aclaridores. Gràcies.